Avui el que volem fer és presentar la tercera edició del Garrotxinàrius, o l'edició d'aquest any del Garrotxinàrius. El Garrotxinàrius és una activitat basada en el folk, i més concretament en el ball folk. El que pretenem, el que des de l'inici hem anat aconseguint i anem fent, i és una de les parts que ens agrada, és que tractem tant el folk català, que en tenim molts balls i moltes danses tradicionals de llocs concrets, però també intentem donar cada any una coneixença o presentar el ball folk d'algun altre indret. Vam fer Itàlia, vam fer Grècia, i aquest any farem un grup que ens farà músiques d'Hongria i Romania, i per tant de la zona dels Balcans. Estem fent durant aquesta època de l'any, estem fent el Festival Tradicionàrius, i un dels objectius bàsics i està amb el decàleg del festival i de la voluntat del Centre Artesà Tradicionàrius, encara que no està escrit enlloc, però un dels objectius principals és la idea de treballar al voltant de la música d'arrel, la música tradicional, els concerts i els balls, doncs aquesta idea doncs es pugui transmetre i es pugui, diguem-li, traslladar en el territori a través d'iniciatives múltiples que poden passar durant l'any, no? Això, per sort, ara, si ens situem a l'any 2016, doncs n'estan passant força d'aquestes iniciatives, però si ens imaginem quan vàrem començar, que va ser l'any 1988, han passat 29 anys des d'aleshores, 29 edicions del Tradicionàrius, el panorama era molt diferent. Actualment, doncs, dintre de l'estructura del festival, que dura aquests 3 mesos d'hivern, hem intentat col·laborar, establir complicitats i treballar conjuntament amb iniciatives que puguin sortir arreu del que seria el territori dels Països Catalans i en aquest cas del Principat, bàsicament. Doncs per nosaltres va ser una gran satisfacció poder establir el contacte amb els companys del folk, que ja per la banda musical ja s'havia establert des de feia molt de temps, però quan va sorgir la idea d'organitzar aquests encontres i el festival en el territori, en aquest cas a Olot, evidentment hi vam estar disposats i amb molt de gust. I per tant, aquesta tercera edició que s'ha confeccionat i que ara en Joan després us explicarà, doncs ens fa molt de goig de poder-hi ser. Totes han tingut molt d'èxit, han funcionat molt bé, hi ha hagut molt bona resposta, i desitgem moltíssim que aquest any doncs pugui ser en aquesta mateixa línia d'anar presentant propostes molt interessants dels grups d'aquí del país i també combinats amb grups de fora. La jornada funcionarà de la següent manera. A la tarda hi haurà tallers de ball per tothom, aptes per tothom, o sigui, tant si són gent balladora com gent que quasi no hagi ballat mai, poden participar en aquests tallers, perquè de fet es posa a un nivell molt inicial. Els tallers comencen a les 4 de la tarda, tindrem 2 sessions de tallers, una de 4 a 3 quarts de 6 i una altra d'un quart de 7 a les 8. En cada una d'aquestes sessions, doncs, de fet, hi ha 2 sessions paral·leles. Els 2 grups en el mateix moment, per una banda Cumbal i per l'altra banda la clavellinera més la criatura verda, faran els tallers en paral·lel. Es faran en el Turín, a la sala del Turín, i a la sala del teatre. Sala del taller, es diu? Sala d'assaig. Sala d'assaig del teatre. Doncs els 2 tallers en paral·lel. Per què deia això de que hi pot participar tothom? Doncs perquè, per una banda, Cumbal farà un taller de danses que són assequibles per tothom. Qui més, qui menys, les seguirà bé. Són danses fàcils, danses que el que importa és integrar, i per tant s'hi pot afegir tothom. Com deia, danses de més tipus del Balcans, Romania, Hongria, que són col·lectives, que són en cercle o en cadena i que són fàcils d'aprendre. Per altra banda, la clavellinera, en la primera sessió, la de les 4,
ens farà el nivell bàsic i, per tant, per gent que no sàpiga ballar una jota, que no sàpiga fer els punts bàsics de jota, podrà anar al taller de les 4 de la tarda que farà la clavellinera a la sala d'assaig del teatre. Per tant, això, tallers integradors, aptes per tothom, tant si són balladors com no. El que recomanem és que la gent que no sàpiga ballar massa i no sàpiga la jota, a les 4 se'n vagi a la sala d'assaig del teatre per començar amb el taller de jotes, i que la gent que ja domina doncs deixi el taller de jotes per la segona sessió. Quan s'acaben els tallers, hi ha uns restaurants d'aquí a Olot que hem pactat uns menús. Sabem que hi ha el restaurant d'aquí de la plaça del Mig i el restaurant de l'Europa, que fan uns menús i tothom s'hi pot apuntar. Si entreu a la web d'Olot Cultura per comprar les entrades, veureu que també, o en el programa, també hi ha l'adreça d'Ufol, que és ufolcolot@gmail.com, perquè qui vulgui participar al sopar ens ho ha de dir a nosaltres, a l'adreça aquesta, per fer la reserva.